Bon dia, benvinguts i benvingudes a la jornada anual AECUT 2020, un esdeveniment que cada any per aquestes dates reuneix els membres de les comissions de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, així com també els nostres business partners i que enguany hem volgut obrir a tot el territori. És per això que també ens acompanyen autoritats, representants d'administracions públiques, d'institucions i organitzacions de la societat civil, també del món econòmic, acadèmic i investigador, i a tots aquells ciutadans i ciutadanes en general que us heu volgut connectar en aquest acte, que, per cert, com a segona gran novetat, sabeu que el celebrem de forma telemàtica per motius obvis. Agraïts, doncs, que avui ens acompanyeu i que us hagueu volgut apropar, acostar per saber una miqueta més del sector químic i conèixer-lo de més a prop. Gràcies també, un any més, a tota la gent del sector que esteu participant en aquest acte. I fem extensible també aquest agraïment als nostres business partners de l'AECUT, en aquest cas per acompanyar-nos avui i també per fer-nos confiança. Moltes gràcies pel vostre suport. Com podeu veure en pantalla, estem parlant d'una sèrie d'empreses de referència. SP Activa, Tau Iberia, Caixa Enginyers, ERM, Tecnip, Dinatec, Tecnatom, Costa Daurada Experience, Transhailo, Proacid, Arcadis, SGS Consulting, RDT Ingenieros, Inerco, Falc i PILF. Gràcies, doncs, als business partners de l'AECUT pel vostre suport. En aquesta jornada ens acostarem per conèixer una miqueta més tot allò relacionat amb el sector químic i amb l'AECUT i sobretot per conèixer algun dels projectes en els que es treballa. Recordeu que estem parlant d'un sector format per una trentena de grans empreses, de grans multinacionals que són referents mundials de la indústria química, amb presència als 5 continents i que en molts casos tenen a Tarragona un dels seus centres de producció més importants. Per això, Tarragona és el pol químic més important del sud d'Europa. L'altre gran objectiu de la jornada, a més de donar a conèixer una mica més el sector, és reflexionar plegats. Reflexionar sobre reptes de futur per la indústria química i pel territori en general. Volem parlar de transició energètica, d'hidrogen i de com tot plegat canviarà les nostres vides, canviarà el planeta i, sobretot, canviarà també el nostre territori. Moltes coses per endavant, com veieu, així que comencem. Alcem el taló, en primer lloc, amb les paraules del senyor Rubén Folgado, president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Gràcies, Elder. Bon dia a tothom. En primer lloc, agraïments per l'assistència a aquest acte de la jornada anual de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Aquest acte té canvis en aquest format que, evidentment, per motius obligats, tenim que fer de forma telemàtica i també canvis de format. En el passat, la trobada de comissions i business partners d'AECUT tenia un format intern, un format d'intercanviar totes aquelles experiències i explicar el que s'havia fet en cada una d'aquestes comissions durant el darrer exercici, però creiem convenient que, aprofitant també aquesta conjuntura del format telemàtic, obrir-lo a l'exterior, obrir-lo perquè hi puguin participar tant administracions com ens del territori com altres actors socioeconòmics que creiem de vital importància i esdevenir aquesta jornada un canal de comunicació amb tota la ciutadania. En primer lloc, parlaré del present, d'aquest any 2020, un any extremadament complicat i diríem que absolutament excepcional. Un any marcat per certs esdeveniments, però fonamentalment patint una pandèmia global que no esperàvem, una pandèmia amb unes conseqüències a nivell de tota la societat i tot el planeta, en el qual hem patit directament tots. Hi ha afectats a tots els nivells de la societat i voldríem des d'aquí, en aquesta jornada,
també aprofitar per fer un record a totes aquestes persones, víctimes i persones afectades per aquesta pandèmia tan cruel de la Covid-19. Però també hem tingut esdeveniments que han afectat de caire més local, que han afectat directament al sector i a l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Hem patit també un dels accidents més greus que ha tingut la indústria química en el territori, que també, evidentment, volem fer un recordatori i memòria a les persones desaparegudes i afectades, tant com en altres aspectes, també a nivell personal, com a president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Però davant d'aquests obstacles que han anat sortint en aquest any tan complicat, hem posat molt de treball i hem tingut sempre totes les 8 comissions que conformen l'EQT per treballar, per buscar solucions i mirar de tirar endavant en cada repte. Sempre hem mantingut 2 eixos fonamentals, com són el diàleg i la transparència, i hem intentat escoltar el territori, escoltar a tots aquests agents socioeconòmics, entitats veïnals, sindicats, administracions, per intentar saber quines eren aquestes qüestions que es feien, quines són les seves inquietuds i quines propostes ens feien. I també hem fet un gran esforç en explicar-nos i comunicar qui som, què fem i com estem operant a les nostres instal·lacions i activitats. Com milers de treballadors de la indústria química, altament formats, amb qualificació, amb talent i amb un compromís per fer el millor que saben fer cada dia en els seus llocs de treball, gestionen riscos amb els procediments i els estàndards més exigents. Però el focus i el problema més seriós que hem patit com a societat és aquesta gestió de la pandèmia. Les empreses de la indústria química han estat capaços de poder subministrar aquests béns i aquests serveis que han estat essencials i bàsics per la gestió d'aquesta pandèmia. En alguns casos, tan essencials que directament han estat claus per salvar vides humanes, com amb la gestió de les fabricacions de desinfectants, tot aquest material quirúrgic que es necessitava als centres d'assistència i inclús un paper tan important com han jugat els gasos medicinals en aquesta contribució a salvar vides humanes. Però també en d'altres necessitats més bàsiques, com són l'alimentació o el sector de la mobilitat i el transport o la neteja, que han estat claus per anar superant aquests moments de gran complexitat. Hem demostrat que som un sector amb gran flexibilitat, amb molta resiliència per superar aquesta crisi i també hem demostrat generositat amb aportacions i donacions des de cada una de les empreses a nivell individual i també com a sector posant a disposició dels centres d'atenció de la sanitària de la regió respiradors automàtics que tant es necessitaven. Han de fer un reconeixement a aquests milers de persones que hi treballen a la indústria química, tant aquesta gent que està treballant a les plantes com gent que està en altres serveis tan bàsics com la seguretat, la neteja o la logística, i agrair aquesta contribució perquè hem pogut tirar endavant aquests moments tan complicats gràcies a ells. Realment és un orgull, com a sector, poder haver demostrat que estem i hem estat a l'alçada de les circumstàncies. I aquesta indústria serà també clau per fer front a aquesta superació de la Covid o aquesta pandèmia en la seva fase que estem ara. Els propers mesos i potser anys encara haurem de lluitar de forma molt intensa contra aquesta pandèmia i la indústria química aportarà solucions a nivell farmacològic o bioquímic que seran claus per superar-la. En el futur proper, la indústria química seguirà millorant la vida i la qualitat i el benestar de la societat. Són productes essencials que s'utilitzen i són necessaris en tots els àmbits de la nostra vida quotidiana. Seran decisius per donar resposta
a molts dels reptes que tenim com a societat de futur. Reptes a nivell global que passen i són tan exigents com l'alimentació de la població, la potabilització de l'aigua, l'economia circular, el reciclatge químic, produir materials biodegradables i compostables per fer aquesta sostenibilitat de les nostres activitats, utilitzar el CO2 com a matèria primera en molts dels nostres processos químics, o bé la generació i emmagatzemament d'energia. Posaríem el focus en aquest últim aspecte com el gran repte que tenim com a sector i com a societat. És un repte que les nostres autoritats ja han posat en les fulles de ruta de tots els estats de la Unió Europea en forma d'una transició energètica a un model amb una neutralitat climàtica. Aquesta amenaça que tenim de canvi climàtic ha de ser quelcom que tots els sectors lluitem plegats per poder sobreposar-nos a unes amenaces que realment podrien ser molt o seran molt més intenses que la pròpia pandèmia que estem vivint. I en aquest tema voldríem avui també obrir un debat, voldríem posar de manifest que la química oferirà solucions en aquesta transició energètica i una d'aquestes solucions serà la utilització de l'hidrogen, d'un material, d'una molècula química, com a vector energètic. En la sessió tindrem el diàleg entre dos referents en el món de l'energia, el catedràtic Mariano Marzo, que és una veu de les més autoritzades i que ha contribuït molt a construir aquesta transició energètica, i el director de l'Institut Català Químic d'Investigació, el senyor Emilio Palomares, amb el qual també m'uneix una relació a nivell esportiva, d'aspectes esportius, i amb el que estem comentant i debatint sobre com iniciar aquest model de transformació en el sector químic. Realment és un procés necessari i inevitable i, a més, l'hem de veure com una gran oportunitat de territori. És una gran oportunitat de territori per tractar de captar tant ajuts que poden venir de la Unió Europea com de les inversions privades que es faran per fer possible aquesta transició. I també hem de veure que és molt possible que aquesta transformació aporti aquests llocs de treball en un àmbit tan important com és la indústria química i els serveis energètics. Nosaltres recollim totes aquestes necessitats amb un full de ruta que estem acabant en aquests moments, que és el nostre pla estratègic. Porta un retras degut a totes les incidències que hem tingut durant aquest 2020, però que incorporarà aspectes com aquest de la transició energètica i d'altres tan importants com és el nostre primer objectiu, que és mantenir els nostres processos amb seguretat i l'innegociable objectiu de tenir zero accidents. Però també, com no pot ser d'una altra manera, minimitzar el nostre impacte en l'entorn mitjançant sostenibilitat de les activitats, diàleg i proximitat amb l'entorn, el procés de digitalització de les nostres empreses i de les nostres activitats, l'atracció del talent, en aquest cas intentant incrementar el talent femení, i també impulsar aquestes vocacions científiques en els estudis. Tot aquest pla haurà d'estar vertebrat seguint els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, ja que intentarem incorporar tots aquests canvis de model de negoci que ja s'estan portant a terme a les empreses individuals, intentant maximitzar el valor que genera la nostra activitat a la societat que ens envolta, inclús per damunt del valor que ens demanen els nostres accionistes i propietaris. Per tancar, voldria concloure que estem davant d'un procés de transformació
extremadament ambiciós i exigent. La indústria química està disposada a fer-ho. Ho ha estat durant tota la seva trajectòria en els 50 anys d'existència al Camp de Tarragona i en molts dels casos de les empreses associades amb experiències i història de més de 20 anys, en la qual han passat per moments tan complicats com guerres mundials. Aquest és un futur incert i hi tenim per davant reptes molt exigents, tant per la indústria química com pel territori. Ens hi juguem molt. Alguns ja estan anomenant aquesta dècada com la dècada decisiva. El que fem en els propers anys marcarà el que passarà o el que deixarem a les futures generacions. Com diu, torno a parlar dels objectius de desenvolupament sostenible, el número 18 parla de crear aliances per aconseguir els nostres objectius. És moment de sumar esforços, de ser generosos i de treballar de valent. Si ho fem així, segur que ens en sortirem, i ens en sortirem molt reforçats. I acabo amb una frase també que comenta moltes vegades l'Emilio Palomares. Potser la química no serà la solució per resoldre's tots els reptes de futur que tenim per endavant, però sense ciència i sense química no n'hi haurà de futur. Un cop més, benvinguts i benvingudes en aquesta jornada anual de l'EQT. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president, per aquestes paraules. A continuació tenim l'honor que avui també ens hagi volgut acompanyar el senyor Raül Blanco, secretari general d'Indústria i de la Petita i Mitjana Empresa del Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme. Així que tot seguit li cedim la paraula. Hola, buenos días, bon dia. Encantat d'estar aquí amb tots vosaltres, encara que sigui en aquest format digital, per vídeo, i acompanyar-vos en aquesta Assemblea General de l'EQT. Estem encantats des del Ministeri de poder participar, d'acompanyar-vos, i em passo al castellà també per totes les empreses que hi ha a l'EQT i que venen d'altres llocs d'Espanya i d'altres llocs del món. La química tiene un papel protagonista, un papel que ha sido muy relevante durante todos estos meses que hemos vivido, unos meses insólitos, marcados por la pandemia y donde la industria ha tenido una gran relevancia, donde la industria química ha tenido un gran papel desde la química fina más vinculada a la farmacia a otros elementos que son esenciales para todos nuestros sectores y para toda nuestra sociedad. Y ese papel esencial se ha manifestado durante todos estos meses. Ahora tenemos por delante una situación todavía severa a nivel sanitario, severa a nivel económico, pero con oportunidades que se vislumbran en el futuro en el marco del plan de recuperación. Y estamos seguros de que ahí, en el marco del plan de recuperación, de los proyectos tractores, de los proyectos de las líneas de inversión industrial que se lancen, la química va a ser protagonista. Y va a ser protagonista también en las medidas que se van a tomar a nivel energético en el ámbito industrial. El Estatuto del Consumidor Electrointensivo y que se aprobará en las próximas semanas va a ser un elemento altamente reclamado por la industria y que beneficiará a lo largo de 2021 y en los años en adelante. Ya se han puesto en marcha elementos en ese sentido, como el fondo de garantía para las entidades electrointensivas para fomentar los PPAs, con 200 millones de euros ya en marcha para fomentar esa contratación bilateral en el ámbito energético. El Estatuto desplegará el resto de instrumentos durante los próximos años. Y además indicar en Tarragona, importante, el elemento de redes cerradas. Se va a poner ya a consulta pública por parte del Ministerio de Transición Ecológica el texto en el ámbito, se va a hacer una consulta pública en el ámbito de las redes cerradas, que tan importante es para la competitividad del sector y concretamente del polígono petroquímico de Tarragona. Por tanto, poco a poco vamos poniendo esas piezas reclamadas durante muchos años por el sector y que en estos 2 años hemos ido elaborando y que sin duda
van a beneficiar y a las cuales añadimos, como hemos dicho, la oportunidad de los fondos de recuperación, que es donde sin duda esperemos que la química tenga un papel muy relevante. Per tant, amb tot això, traslladar-vos una salutació ben cordial i esperant que ben aviat ens podem trobar a Tarragona, visitant fàbriques, com m'agrada fer, i visitant projectes en el marc de la indústria química. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Blanco, per aquestes paraules. Ara sí, entrem en matèria. Com us hem dit al començament, amb aquesta jornada anual AEQT 2020, volem, en primer lloc, explicar-vos quins són els projectes en els que treballem des de l'associació i també des del sector en general. La tasca de l'AEQT està estructurada en 8 comissions de treball, cadascuna d'elles presidida per un membre de la Junta Directiva i integrada pels tècnics de la mateixa associació i també de les diferents companyies associades especialistes en cadascuna d'aquestes àrees. Activitats logístiques i portuàries, sociolaboral, empreses de serveis, energia, seguretat, medi ambient, territori i comunicació. Moltes gràcies a tots i a totes per la tasca i el treball que porteu a terme. Així que anem tot seguit, a continuació, a conèixer, a aprofundir una miqueta més a fons quines han estat les tasques i els projectes a les que cada comissió ha treballat aquest 2020 tan complex i alhora tan exigent. Aquesta comissió hem hagut de treballar molt per adaptar-nos a un entorn que era molt canviant, que era confús, que hi havia molta desinformació i que també hi havia molta urgència, perquè les empreses volem fer les coses bé i era molt difícil seguir el ritme i analitzar com t'havies d'adaptar a la normativa canviant. Pensem que tenim interacció amb molta gent, tant per la part marítima, tota la gent i tots els tripulants i els externs que treballen en la recepció i expedició de mercaderies per via buque, tant per la part terrestre o de ferrocarril, tant els xòfers que arriben a les dues instal·lacions com tot l'intercanvi d'informació. El P400 és una plataforma ferroviària però que permet carregar en vehicles amb rodes de carretera i que tindria una gran eficiència en el transport des de moltes vessants. L'econòmica, per suposat, però també, i molt important, l'ecològica. És una cosa que és iniciativa d'empresa química, però que ha sigut capaç d'arrossegar indústries i usuaris de molts altres sectors, que té una potència extraordinària i que pot canviar radicalment la intermodalitat del transport a Espanya, que fins ara és molt reduïda. Ha dit que és el titular de la xarxa ferroviària, ha començat ja a fer una auditoria de les principals línies que connecten els principals focus de la península Ibèrica per tal d'avaluar si ja compleixen els requisits mínims per arribar a aquest P400 o si en algun dels túnels cal fer alguna petita actuació per aconseguir-ho. Si podem transportar 4 tonelades més, ens faran falta menys unitats de transport que contaminaran menys. És a dir, estem traient vehicles de la xarxa de transport. Llavors, per tant, és obvi, a més és una cosa que ja està passant en altres països. És només aquí que portem un cert retard. El Brexit és un tema que ja fa anys que el tenim en el si de la comissió i que continua, òbviament, perquè no s'ha resolt. Aquest any li hem dedicat esforços, però també ha passat a un segon terme pel fet del Covid i també pel fet que el propi Brexit s'està retardant i està encara en una situació d'indefinició. És a dir, continuem en el seguiment del Brexit i continuem fent coordinació contínua amb FEICA per tal de preveure i avançar-nos en els canvis del Brexit. Arran de l'accident del gener, s'han posat en marxa una sèrie d'accions per recuperar la confiança de l'entorn vers el sector químic, a través del diàleg, la transparència i la proximitat. En aquest sentit, tot per transmetre que la indústria química és segura, que la prioritat principal és la seguretat i que està compromesa amb l'entorn. Bàsicament el que s'ha fet han sigut trobades continuades amb organismes i institucions públiques i privades,
amb entitats socials, veïnals i també amb els panells públics assessors. De la mateixa manera, també per reforçar aquesta aposta per la proximitat i la transparència, no? I el diàleg, s'han posat en marxa un pla de xarxes socials, s'està renovant la pàgina web també de l'associació i l'objectiu de tot això al final és que qualsevol informació que pugui ser d'interès per la ciutadania en general doncs pugui arribar de forma clara, ràpida i el més transparent possible. Els productes que es fabriquen a Tarragona, que potser no són del tot coneguts per molta gent, no? És molt important posar-los en valor ara justament en aquest any de pandèmia, no? Perquè tenen un caràcter essencial, són essencials, ja ho hem vist, no? Per fer front a la pandèmia es fabriquen els gasos medicinals, materials per fer els equips de protecció individual, els respiradors, materials mèdics, altres quirúrgics, no? I també per garantir el subministrament de les cadenes alimentàries i també pel transport. Tot aquest conjunt de productes que es fan aquí, tot això es vol informar que es fabriquen a Tarragona, s'han difós missatges a través d'articles o reportatges als mitjans de comunicació, també amb els propis canals de l'EQT. I ja per últim també s'ha iniciat una sèrie d'infografies que de forma molt visual expliquen el caràcter essencial d'aquests productes, que ara mateix ajuden a salvar vides i que sense la química segurament no els podríem tenir. A nivell intern s'ha fet una newsletter que d'alguna manera s'ha volgut que serveixi per reforçar el vincle directe entre la pròpia associació, entre la pròpia EQT i el personal de les diferents empreses, per generar una consciència més gran com a sector i també, per altra banda, per difondre internament tota la tasca de l'associació. La newsletter ha començat, ha anat creixent miqueta en miqueta i encara té força marge per seguir-ho fent en els pròxims temps. Son 3 sistemas los que tenemos. Tenemos el sistema primero, que es el de seguridad, es el primero que iniciamos ya años atrás, conjuntamente con las empresas de servicio, porque habíamos detectado que había unos índices de accidentabilidad que no eran los que deseábamos las empresas químicas. Este sistema nos sirvió para educar y atender realmente las necesidades de este colectivo, y realmente a día de hoy podemos decir que es un sistema muy útil y de éxito, porque los índices hoy día de las empresas de servicios, y me duele decirlo, pero hay que reconocerlo, son iguales o mejores que los de las empresas químicas. Y no es un sistema de calidad a lo típico que solemos llamar las 9001, no, se trata de un sistema en el cual analizamos en campo la realización de trabajos por nuestras empresas de servicio y lo que evaluamos es que realmente ese trabajo se ajuste a lo que les hemos pedido, tanto en el aspecto cualitativo, pero también en la realización en seguridad. Hay que entender que nuestras empresas y nuestros socios lo que quieren que seamos rentables. Para ser rentables, evidentemente, tenemos que tener una alta productividad, que no significa trabajar sin seguridad y sin cualidad. Son sumatorios todos ellos. Se trata de que los trabajos que hagamos de mantenimiento nos aporten valor para asegurar que nuestras instalaciones estén funcionales durante más tiempo y que realmente tengamos menos incidentes, menos paradas y realmente cumplamos con los requisitos que se pretenden, Muy bien, la formación es clave y evidentemente eso lo entendimos ya hace mucho tiempo y mucho más actualmente, porque cuando analizamos las situaciones de los accidentes o incidentes que hemos tenido, muchos de ellos acaban en que la causa raíz es un tema de personas. Igual como los otros sistemas, es necesario un feedback por parte de los 3 elementos, lo que nos lleva evidentemente la formación, las nuevas necesidades de requerimiento, la alta cualificación del personal y demás. El camino está claro, debemos elevar la cualificación de nuestro personal para atender a nuestras plantas de una manera más eficiente. Nuestra obligación como empresarios es asegurar que todo aquel que venga a trabajar en nuestros sites lo haga de una forma segura y, por tanto, a nosotros nos conlleva la responsabilidad de coordinar todas esas actividades. Nos ayuda, primero, a identificar si el personal, los equipos están cualificados y tienen certificaciones adecuadas, y por otro lado, a ayudarnos a llevar la gestión administrativa de estos sistemas. Pero lo importante no es únicamente la parte administrativa, es la parte formativa y educativa, y que aquel que entre a trabajar sepa con qué se va a encontrar, qué equipos tienen en sus manos
y evidentemente si estamos tratando de productos químicos y demás, evidentemente el conocimiento y el respeto de cómo se deben manipular. Es fundamental. El tema de despejar, el tema de las redes cerradas es fundamental. O sea, tener ese tema, como lo tiene en Alemania, no es ni más ni menos que hacer lo que esto pues nos da unas alas a ser, pues tener las mismas oportunidades que tiene un francés o una empresa francesa, una empresa alemana o una multinacional que está aquí invertido, que invierta aquí y no invierta en Ferrara, por decir algo. Es más sostenible, más barato, evita el que las empresas se vayan, aporta que las empresas vengan, es decir, es un valor añadido desde el punto de vista ecológico, desde el punto de vista económico, desde el punto de vista de sentido común. Actualmente está como hace 10, 15, 20 años, está igual, la legalidad no se ha adaptado, pero la gran esperanza que tenemos, especialmente en los polígonos industriales, es que la ministra hace 15 días ha dado un paso adelante, ha dicho que el proyecto está cerrado y que se le va a dar viabilidad. Yo diría que quizás a principios del 2021 esto estará de alguna manera cerrado, ¿no? Y esto le da alas al futuro, quiero decir, más que una propia adaptación a la realidad legal, es que es el destapar un veto a posibles inversiones, porque una empresa viene y si el sistema no está del todo claro, pues hay empresas pues que no, la verdad es que no. Yo creo que sí, yo soy ilusionado, tengo ilusión. El tema de la energía va a ser, digamos, la llave del futuro en nuestra sociedad, no solamente para la industria química, en todos los sectores. El tema de las energías limpias, solar, si es posible, hidráulica, eólica y el futuro del hidrógeno son fundamentales. El tema inmediato, el más inmediato y que podemos hacerlo de hoy para mañana es la solar. El hidrógeno sí o sí será el futuro, es la cuestión. Y por eso hay que estar, el puerto, la industria química, todos los factores, las industrias energéticas, los productos, tenemos que estar en una piña y Tarragona tiene un sitio privilegiado. El Tarragona es clave, yo creo que no podemos perder la oportunidad de los primeros peldaños de cerrar esa tecnología o estar encima de esa, tanto la sociedad como los municipios, como la industria química, como la universidad, como el puerto. Aquí tenemos el caldo de cultivo ideal para poder crear. El projecte Zero Pellets el que pretén és reduir, minimitzar al màxim el que seria vessaments de microplàstics, de pèl·lets a l'entorn. Llavors, aquest no és un tema que sigui individual, únic dels fabricants, dels productors de plàstics, sinó que hem d'aconseguir lligar a tota la cadena de valor del producte, des dels fabricants a la logística, els que són les empreses de serveis, les empreses que fan també les terminals d'emmagatzemament de producte i el client final, el transformador. És important que tots aquests integrants de la cadena de valor agafin la responsabilitat d'aquest compromís comú. És important tindre un decàleg on les millors pràctiques que tenim implantades a les empreses les puguin conèixer de primera mà, les puguin visualitzar i aconseguir interioritzar aquesta iniciativa i aquest projecte tan important. D'aquesta manera aprofitem les sinergies que fa treballar en associació perquè en lloc de que cada una de les plantes faci les seves inversions per reduir el límit de vessament de la qualitat de l'aigua als límits que la normativa europea, fer una única planta on estarem processant de l'ordre de 1.500 metres cúbics a l'hora de cabal d'aigua i aconseguir purificar fins a uns límits molt estrictes segons la normativa europea. Aquest serà un primer pas, esperem, perquè després els estudis, les idees cap a on volem anar, és que aquesta aigua la puguem reutilitzar. Ara mateix, des de fa uns 10 anys, ja estem reutilitzant com a consum d'aigua industrial l'aigua de les edars municipals. Això suposa que aproximadament el 15% de l'aigua industrial és aigua reciclada, és aigua recuperada. Amb aquesta iniciativa aconseguiríem arribar a l'any 2025 que el 25% de l'aigua industrial fos aigua reutilitzada, amb la qual donarien un pas molt ferm cap a un avanç a l'economia circular. Des de la Comissió de Medi Ambient som conscients de la sensibilitat del tema de la qualitat d'aire en l'entorn, la inquietud
que té l'entorn sobre aquest assumpte cabdal. Llavors, des de l'EQT hem pensat que era molt important que ens adherim a la iniciativa liderada per Repsol, impulsada també per l'Institut Cerdà, de fer un seguiment de la qualitat de l'aire i intercanviar informació i millorar la transparència en aquest tema tan cabdal. Fa més de 10 anys que fem un seguiment dels episodis olors que podem tindre a l'entorn de les nostres instal·lacions industrials. De fet, vam posar en marxa una aplicació NAS App que el que fa és, a partir de voluntaris, poder monitoritzar possibles incidents d'olors per fer una millor investigació dels orígens, descartar si l'origen és industrial o no, i en cas de ser industrial, trobar aquest origen i fer mesures correctores. I en aquest cas, a proposta de l'Ajuntament, participarem en una comissió de seguiment amb l'Ajuntament, l'AURB, la Generalitat, en el que intentarem és posar el nostre saber tècnic amb el seguiment d'episodis d'olors i intentar millorar en el que és la monitorització i correcció de possibles episodis d'olors que es puguin donar en qualsevol moment. Des del primer moment vam entendre que érem considerats un sector essencial, per tant vam haver de continuar, jo diria inclús amb ritmes de producció en algunes plantes més alts dels que preveíem abans de la pandèmia, i això va fer que molta gent estigués treballant a la fàbrica amb un cert desconeixement del que suposava la malaltia, del que suposava Covid, i va fer que les persones haguéssim de definir nous protocols amb un entorn, jo diria, de desconeixement i de falta de mitjans. Des de la Comissió de Seguretat vam decidir fer una cosa que ha resultat molt adequada, molt valuosa per totes les empreses, que és la de compartir les experiències i el resultat de les accions que s'anaven prenent, i una mica tots alinear la feina que estàvem fent. Crec que totes les empreses a EQT han fet una acció exemplar, perquè jo crec que podem dir avui que treballar dins de les empreses EQT, des del punt de vista de Covid i també des de l'altre, era més segur que estar al carrer, perquè han tingut molt pocs, si algun, contagi intern. El projecte de factor humà és un projecte estratègic per la EQT, és un projecte que suposa un salt quàntic en el que és la prevenció d'accidents, és entendre que molts dels accidents que es donen, i això no només serveix en el món laboral, es deuen a comportament, es deuen a distraccions, a errors de comportament mentre estàs fent una activitat. Amb aquest projecte ens posem al nivell de la indústria aeronàutica, de la indústria nuclear, que ja són innovadors i ja tenen aquest tipus d'entrenament del seu personal, però és la primera vegada que es farà alguna cosa semblant a la indústria i sobretot a la indústria química. Marcarà un canvi substancial en la manera de treballar de tots els nostres treballadors i totes les nostres empreses, que segurament s'exportarà després fora de Tarragona. Hem jugat un paper treballant colze a colze amb el Departament d'Interior, treballant coordinadament amb Protecció Civil, per definir els canvis, d'alguna manera, legislatius que s'han portat ja, que és el Plaseqcat, tornar-lo a Plaseqta, però a la vegada les modificacions que creiem com a sector importants, rellevants, considerar amb aquest canvi. La primera prioritat ha sigut entendre quina és la dinàmica dels fets, entendre què ha passat i, sobretot, entendre quines són les mesures que com a indústria, com a sector, hem de considerar. Amb aquestes, diguéssim, informacions el que estem és construint des de l'EQT, amb experts que tenim en les empreses, una mica el relat, entendre des del nostre punt de vista què és el que va passar, volem entendre per millorar. La afectación ha sido muy grande, ¿no? Yo creo que desde el inicio de la pandemia los miembros de la Comisión Sociolaboral nos hemos venido reuniendo primero con una frecuencia semanal, luego con una frecuencia quincenal y adaptándonos mucho a cómo evolucionaba la situación, con dos objetivos principales, ¿no? El primero, garantizar la seguridad
de todos los trabajadores de la industria química, ¿no? Y en esa línea pues compartir las mejores prácticas, ¿no? Que era un poco lo que todos buscábamos, ¿no? Saber un poco cómo estábamos haciendo los demás las cosas, intentando, pues, por un lado, preservar la salud de la gente y de los trabajadores y de las contratas que tenemos en nuestras plantas, pero por otro lado también garantizar pues lo que es una actividad esencial para la sociedad, como es la que venimos prestando en el complejo de Tarragona. Al final se trata de hacer un benchmark entre todas las empresas del sector, sobre todo de las políticas retributivas, pero no solo, sino también un poco abarca conceptos como los beneficios sociales que nuestras plantillas tienen. Nos vale a nivel interno, pues un poco para ver cómo de competitivos somos respecto al resto de compañías químicas, pero también nos vale para evaluar y para un poco comunicar internamente cómo estamos en nuestro sector respecto al resto de la industria en promedio, ¿no? Yo creo que cualquier comparativa que hacemos del sector químico con la media del sector industrial en temas relacionados con la retribución o con los beneficios sociales, pues salimos siempre bastante beneficiados, ¿no? En términos de salario, pues estamos muy por encima del salario medio, en términos de contratos a largo plazo frente a contratos eventuales también, en, por ejemplo, formación por empleado también. Entonces yo creo que al final, pues por un lado nos ayuda a compararnos entre nosotros y por otro lado nos ayuda también un poco a enseñar las cosas que el sector químico hace mejor que otros sectores en cuanto a políticas salariales. Nosotros desde la Comisión Sociolaboral bueno, intentamos aportar un poco unidad de criterio, ¿no? A la hora de afrontar esta huelga. Por un lado, pues de garantizar el derecho a la huelga de aquellos trabajadores que quisieran hacerlo, pero también, y no menos importante, de garantizar el derecho a trabajar de aquellos que quisieran, ¿no? Y luego también nos valió para un poco unificar cuál iba a ser las políticas en cuanto al funcionamiento de nuestras plantas, ¿no? Al final, en una situación de huelga, pues muchas de nuestros asociados tienen plantas de proceso continuo, con lo cual tienen además procesos que están vinculados unos con otros, con lo cual es importante alinear pues qué vamos a hacer con las producciones ese día, si vamos a mantener un régimen normal, si vamos a reducir capacidad, de forma que todos sepamos un poco lo que van a hacer el resto. Esos planes urbanísticos de la AZAL del Puerto de Tarragona se han conseguido en estrecha colaboración entre la EQT, el Puerto de Tarragona y la Generalitat de Cataluña. Hemos conseguido un consenso para que las nuevas infraestructuras sean positivas y no tengan afectaciones para la industria, sino más bien todo lo contrario. Ese nuevo desarrollo de la AZAL permitirá un incremento de la economía y de las posibilidades del territorio, del sector químico y del resto de sectores, potenciando el Puerto de Tarragona, que es una gran herramienta para la economía del territorio en general. Los beneficios que las industrias químicas ubicadas en Tarragona obtenemos del salvoconducto del plan territorial son muy beneficiosos. En los años 50-60 las industrias químicas empezaron a implantarse aquí en el territorio y continuaron durante muchos años. En el siglo XX había una serie de normas a las que nos adaptamos, pero fue a partir de principios de este siglo XXI donde aparecieron una serie de planes urbanísticos, 8 concretamente, a los que nos hemos tenido que ir adaptando. Gracias al esfuerzo de los técnicos de todas las empresas químicas, por un lado del Bufet Davi, que es nuestra asesoría jurídica para este tema territorial, y también de los técnicos de la propia EQT, hemos conseguido desarrollar esos planes en beneficio mutuo nuestro y del territorio en general. Pero faltaba el plan territorial, donde había 6 afectaciones que la Generalitat, en su Departamento de Territorio y Sostenibilidad, ha tenido a bien valorar una serie de alternativas de solución que nos permite una cierta tranquilidad de cara al futuro y al desarrollo económico de nuestro sector en particular y del territorio en general.
Los próximos retos que tiene la Comisión de Territorio es seguir desarrollando estos planes urbanísticos que están vivos y que en algún momento del tiempo se volverán a revisar, atender a posibles nuevos planes que vayan surgiendo y, por último, intensificar la colaboración y el desarrollo con las administraciones públicas de infraestructuras claves que son necesarias para el desarrollo económico del territorio, para el sector químico en particular y de todos los sectores en general. Me estoy refiriendo principalmente pues, al desarrollo a la culminación de la A27 y también pues, al corredor del Mediterráneo, en que la industria química tiene un especial interés para el transporte de mercancías. Doncs ja ho heu vist, moltíssima feina, molts projectes per continuar fent de la química cada vegada més un sector potent, punter, segur, respectuós amb el medi ambient, compromès amb les persones i també integrat en el territori. Precisament, fruit d'aquesta integració en el territori, el sector químic està jugant un paper fonamental de la mà d'altres agents, com el Port de Tarragona o la Universitat Rovira i Virgili en la plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud. Ho hem vist en el vídeo de repàs de les diferents comissions. El convenciment que la transició energètica és necessària i inevitable ha portat a l'Associació Empresarial Química de Tarragona a posar en marxa 2 grups de treball vinculats a energies renovables, un d'ells en particular a l'hidrogen com a oportunitat per la indústria i també pel territori. Justament d'això en volem parlar a continuació amb 2 experts en aquesta matèria. Ens acompanya d'una banda el professor Mariano Marzo, director de la càtedra Fundació Repsol Universitat de Barcelona de Transició Energètica. Professor Marzo, bon dia i benvingut. Molt bon dia. I ens acompanya aquí al plató concretament el professor Emilio Palomares, professor ICREA i director de l'Institut Català d'Investigació Química. Bon dia i gràcies per estar avui aquí amb tots nosaltres. Bon dia i gràcies per convidar-nos. Doncs anem a conèixer, a aprofundir una miqueta més en matèria. Professor Marzo, com explicaríem, en síntesi de manera breu, perquè ho pugui entendre algú que no és expert, què és això de la transició energètica i, sobretot, per què és inevitable? Mireu, el principal motiu de la transició energètica és un problema global sobre el que existeix, diguem-ne, un ampli consens científic, que és el fet de que estem assistint a un escalfament del planeta, el que anomenem el canvi climàtic, i aquest canvi climàtic, a diferència del que ha anat passant al llarg de la història de la Terra, que n'hi ha hagut molts d'aquests events de canvi climàtic, no teniu més que pensar en les glaciacions, etc., però aquest en particular està forçat per l'activitat humana. Llavors, nosaltres som part del problema, una part molt important del problema, particularment des de la revolució industrial, i això ens porta que nosaltres, si hem causat el problema, tenim que trobar la solució. Tenim que tornar a regular el termostat. I la regulació d'aquest termostat passa per modificar el model energètic. No únicament per modificar el model energètic, perquè penseu que els principals motors, diguem-ne, de l'emissió dels gasos d'efecte hivernacle que estan produint aquest escalfament és, per una banda, l'activitat econòmica, estem creixent, i per una altra, la demografia. Més gent que vol viure millor. I per això necessita energia. I l'energia que utilitza, en un 85% arreu del món, l'energia primària, abans de transformar-la en electricitat, benzina, etc., són combustibles fòssils que a l'oxidar-los, al cremar-los, produeixen aquests gasos d'efecte hivernacle. Llavors, òbviament, la transició energètica és desacoplar creixement econòmic i demogràfic d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. De per si, això és una tasca, diguem-ne, molt difícil. I com per una altra banda tenim que modificar el model energètic, tenim que fer un seguit de coses. Primer de tot, eficiència, és a dir, fer el mateix que fem ara, però amb menys. Segon, descarbonitzar el nostre mix d'energies. Descarbonitzar vol dir primar aquelles energies que emiteixen menys
CO2 a l'atmosfera. Estic parlant de renovables, estic parlant, per exemple, de la nuclear, estic parlant d'hidrogen, biogàs i altre seguit de, diguem-ne, fonts o vectors energètics. Però, a més d'això, hem de primar la tecnologia. Dintre de poc, i cada vegada més, prepareu-vos per sentir això que ens diu que no serà n'hi haurà prou en deixar d'emetre CO2 a l'atmosfera i gasos d'efecte hivernacle. Dintre de poc ens demanaran netejar el que ja hem injectat a l'atmosfera. I això passa per més tecnologia i per un canvi en el model econòmic que té que anar cada vegada més encarat a el que anomenem economia circular, el reciclatge. Per què no ens plantegem, per exemple, agafar aquest CO2 que ara és un residu i convertir-lo en el marc d'una economia circular en un recurs? És a dir, utilitzar el CO2 com la matèria prima. Això serà, diguem-ne, un altre aspecte molt important que anirà aparellat a la transició energètica. Per tant, resumint, desacoplar creixement econòmic i demogràfic de l'augment d'emissions, per una altra banda, modificar els nostres hàbits per ser més eficients, per altra, canviar el model energètic i per un altre, impulsar la innovació tecnològica. Tot això és la transició energètica. Professor Marzo, arrel del que comentava, més capital humà vol dir més consum d'energia. Quines han de ser aquestes fonts d'energia que han de protagonitzar aquesta transició? A veure, primer de tot, l'eficiència. Recordeu-vos que l'energia més neta és la que no es consumeix. Per tant, no perdem de vista que encara que parlem de fonts energètiques, l'eficiència a casa, cadascú de nosaltres, a les indústries, al conjunt del país. Per lo que fa a les fonts o els vectors energètics, les que emeteixen menys són, en primer lloc, les renovables, la nuclear, que té uns altres problemes de residus, però no pas de gasos contaminants, i tenim nous vectors, com pot ser l'hidrogen, i també tenim que pensar que amb electrificar, que és per lo que empleem les renovables i la nuclear, no n'hi haurà prou. Aquesta és la raó per la que necessitarem l'hidrogen, però també necessitarem biogàs, biocombustibles i, torno a insistir, economia circular del diòxid de carboni. Professor Palomares, el professor Marzo ha mencionat l'hidrogen. Quin paper hi juga i per què ara ens sentim a parlar tant, precisament, de l'hidrogen? Molt bé. L'hidrogen és un vector energètic. Llavors, què significa ser un vector energètic? Com ha dit el professor Marzo, en les renovables que coneixem, l'eòlica i la solar, malauradament no són constants perquè el sol no està fora 24 hores al dia i el vent no bufa quan nosaltres volem. Llavors, aquesta energia que produeix s'ha de poder emmagatzemar. Llavors, es pot emmagatzemar de dues maneres. Tu pots emmagatzemar-la a bateries o pots emmagatzemar-la fent una reacció química que és partir l'aigua en oxigen i hidrogen. I aquest hidrogen el pots emmagatzemar amb un tanc i utilitzar-lo per a generar electricitat quan el necessites. Llavors, per això en sentim parlar tant, perquè és una reacció química que no desprèn diòxid de carboni, és neutre, climàticament parlant. A mi el terme descarbonització, com soc químic, em fa una mica de respecte. Jo em parlo sempre de neutralitat climàtica. La reacció de l'aigua, parteixes d'aigua amb electricitat i obtens oxigen i hidrogen, no generes cap diòxid de carboni. I aquest hidrogen després el pots utilitzar en cel·les de fuel, coses que hem vist d'autobusos que funcionen amb hidrogen, per exemple, per a produir electricitat que pot alimentar perfectament la indústria petroquímica que tenim aquí a Tarragona. Per això es parla de vector energètic. En aquest sentit, té la sensació que seran múltiples les utilitzacions i els usos d'aquest hidrogen en el que serà la nostra vida quotidiana? Sí, jo estic totalment d'acord amb el que ha dit el professor Marzo. Ara ens ve un canvi com a societat, perquè el que està clar és que no podem créixer a expenses d'esgotar els recursos del planeta. Llavors hem de fer un canvi de mentalitat. L'eficiència és molt important, com ha dit el professor Marzo, perquè hem de gastar millor i utilitzar-la només en aquelles coses que són indispensables, però també hem de fer un pas endavant i saber que hem de fer ciència per intentar aprofitar aquestes reaccions que ara desconeixem. Per exemple, es parla molt de segrest de diòxid de carboni de l'atmosfera
per intentar, com ha dit el professor Marzo, fer un termostat, perquè, clar, si ara ens fiquem tots a segrestar el CO2 de l'atmosfera, nosaltres mateixos estarem provocant un altre canvi climàtic, perquè ara tenim 414, 412 parts per milió de CO2 a l'atmosfera. Si realment poguem segrestar aquest CO2 i baixar-lo fins a 300, això també provocaria un canvi en el clima. Llavors hem de buscar un equilibri. Hem d'investigar per a que aquest CO2 que està a l'atmosfera el puguem reutilitzar dintre de la cadena de valor i puguem convertir-lo, per exemple, en biocombustible, per exemple, en etanol. D'acord? Aquests catalitzadors encara no es coneixen, els hem de descobrir i els hem d'estudiar. Per això jo crec que és molt important i ens sentirem molt a parlar de tot el que té a veure amb catàlisis, de diòxid de carboni, en generació d'hidrogen, sentirem parlar d'hidrogen blau, que és la reutilització de les emissions de diòxid de carboni, reutilitzar aquest diòxid de carboni en tota la cadena de valor, aprofitar-lo per a fer biocombustibles. Sentirem parlar molt de l'hidrogen i del diòxid de carboni, sense cap dubte, en els propers 20-25 anys. Professor Marzo, anem a posar tot seguit la lupa, l'enfoc en la pròxima dècada, en aquesta transició energètica. Com canviarà això la nostra vida i, sobretot, el planeta? A veure, a nivell global el que assistirem és cada vegada a un protagonisme més gran de l'electricitat, generada amb fonts netes. Veurem menys protagonisme als combustibles fòssils, que en aquests moments, com em sembla que he dit abans, representen més del 80 o el 85% del total de l'energia primària que consumeix el planeta. Començarem a veure, per exemple, com el carbó va deixant o desapareixent, per almenys als països industrialitzats, que no al món, i veurem l'aparició de nous vectors energètics i, com pot ser el cas de l'hidrogen, els biocarburants, cada vegada amb més protagonisme, etc. Veurem també aparèixer noves tecnologies i, en conjunt, direm que el nostre model energètic serà molt més divers, molt més, diguem-ne, híbrid, amb multitud, diguem-ne, de tecnologies, vectors i fonts que no ens eren conegudes fins ara. El planeta estarà més descarbonitzat, en el sentit, més que més descarbonitzat, perquè la quantitat de carboni al cicle es mantindrà la mateixa, però el que sí farem és, d'alguna manera, reduir la concentració de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera, però, sens dubte, com també s'ha començat a insinuar aquí, avançarem en aquest camí, que és el de regular el termostat, de combatre el canvi climàtic, però això no ens té que fer perdre de vista que tindrem nous desafiaments. És a dir, solucionarem un problema, sortiran d'altres, no vull aprofundir en aquests, però penseu que, per exemple, totes les renovables necessiten d'uns minerals i d'uns elements químics que s'anomenen crítics perquè no disposem d'ells i la seva extracció també té un impacte ambiental. Per tant, anirem solucionant unes coses, ens apareixeran nous desafiaments i, com deia el professor Palomares, la ciència tindrà i la tècnica i la innovació que seguir treballant per anar solucionant aquests aspectes. La nostra vida canviarà, i canviarà molt. De fet, simplement us posaré un exemple. Es posa el foc, i es fa bé, en el sector energètic, en les emissions de diòxid de carboni que causen aquest problema o aquesta, diguem-ne, externalitat que és el canvi climàtic. Però la gent que està treballant, per exemple, en la cadena alimentària, sap, i així ho està fent notar, que encara que fóssim neutres en emissions procedents del sector energètic, les perspectives per a la cadena alimentària i la indústria de l'alimentació són que també té que canviar, perquè ells també emeteix una quantitat important de diòxid de carboni, de tal forma que encara que el sector energètic fos neutre, possiblement si no es modifica, diguem-ne, tot el sector agroalimentari, no n'hi hauria prou perquè en conjunt el planeta arribés als objectius que s'ha marcat l'Acord de París, etc. Què vull dir amb això? Perquè no voldria centrar també el focus ara en el sector agroalimentari. Vull dir que aquesta lluita contra el canvi climàtic afectarà tots els sectors productius que actualment tenim. Per tant, la nostra vida
té que canviar no solament perquè tindrem que gastar menys, sinó perquè tota l'activitat productiva estarà enfocada a, diguem-ne, reduir les emissions de diòxid de carboni. Quan dic tota, em refereixo a tots els sectors econòmics. Arrel de la seva resposta, pràcticament podem afirmar que no estem en una època de canvi, sinó en un canvi d'època. Professor, també voldria puntualitzar, arrel d'aquesta transició energètica en general i sobretot en l'hidrogen en particular, si ho considera una bona i gran oportunitat per la indústria i sobretot com aquesta la pot aprofitar. Bé, el desafiament que tenim plantejat amb la transició energètica, ens tindríem que demanar si realment el que estem plantejat és una transició o una revolució, doncs està ple d'incerteses, moltes d'elles de caire, diguem-ne, científic-tècnic. Tenim moltes coses a solucionar, on amagatzemarem l'electricitat, com ha mencionat el professor Palomares, com farem, diguem-ne, l'hidrogen, com el convertirem, diguem-ne, en un procés industrial competitiu. Tenim el problema o el desafiament, diguem-ne, de convertir el residu de CO2 en recurs, etc. I també tenim desafiaments geopolítics. Tot el canvi comporta un canvi en el sentit de que hi haurà qui guanyarà i hi haurà qui perdrà amb el canvi, això generarà tensions, qui governarà aquesta transició a nivell global i, per una altra banda, és inevitable que la velocitat del canvi serà diferent segons estiguem en països industrialitzats o en països del tercer món. Però, a part d'aquestes incerteses, el canvi genera grans oportunitats pels emprenedors, per la indústria i més en aquests moments que la Unió Europea i Espanya, com membre de la Unió Europea, estan apostant per aquesta transició, diguem-ne, d'una forma i amb uns recursos que, diguem-ne, tenen un abast històric. En aquest sentit, la indústria en general del país i la de Tarragona en particular tenen una oportunitat en el camí de reinventar-se a elles mateixes i en aquest sentit, en el context aquest de màxim, diguem-ne, recolzament per part de la Unió Europea, jo penso que és una oportunitat, és un tren que no pot deixar perdre la indústria en particular de Tarragona. Professor Palomares, el tren està en marxa, com bé apuntava el professor Marzo. Creu que al Camp de Tarragona tenim una oportunitat especial, majúscula, de pujar-nos a aquest tren amb aquesta revolució energètica? Sense cap dubte. Jo pense que és una oportunitat, com ha dit el professor Marzo, històrica, perquè jo comparo amb el Plan Marshall, el plan que hi hagué després de la Segona Guerra Mundial per a tornar a reconstruir Europa. Crec que tots hem viscut aquest any amb el Covid i ens hem donat compte que tenint un país que està sotmès al mercat del turisme i al mercat del sector servicis és ser dèbils perquè depens d'altres. Crec que l'oportunitat que ens dona Europa ara de reconvertir la nostra indústria a una indústria més segura, i això vol dir un canvi a la petroquímica que l'apropi a l'hidrogen verd, a l'hidrogen blau, és necessària, perquè necessitem invertir en aquesta indústria per a que creï també al seu voltant, genere investigació i desenvolupament d'altres spin-off, d'altres companyies. Crec que si no ho aprofitem ara ens en penedirem. Per què? Perquè, com ha dit el professor Marzo, si no ho fem nosaltres, ho faran altres. I llavors acabarem comprant allò que podem generar. Crec que ara mateix estem a una habitació oscura i podem fer dues coses. Quedar-nos al mig esperant que algú ens obri una porta i veure on està la sortida, o podem començar a manejar-nos i anar tocant les parets fins que trobem la porta, obrir i sortir-nos. Per això crec que és molt, molt important que siguem conscients que el Camp de Tarragona té 3 pilars que jo crec que difícilment es trobaran a Europa. Un pilar és el pol de petroquímica, és el més gran del sud d'Europa. Un altre pilar és el port. Tenim un port on el 60% de la seva feina és deguda a la indústria petroquímica i tenim que som una ciutat que vol ser una smart city. Som una ciutat mediterrània que vol aprofitar l'hidrogen per a convertir-se en una de les ciutats sostenibles amb una mobilitat basada en l'hidrogen. I un altre factor que és molt important i que caldria també destacar.
Tenim aquí a Tarragona, hem estat durant molts anys la central elèctrica de Catalunya i d'Espanya, amb 3 reactors nuclears que generen al voltant d'1 gigawatt i que s'acosta ja a la fi de la seva funcionalitat. I haurem de pensar com anem a canviar aquesta central nuclear per un model que siga més modern i més sostenible, llevat que no crec que la Unió Europea ens vulgui o ens accepti tornar a construir nuclears aquí a Tarragona. Necessitem anar pensant ja que això s'haurà de canviar i l'hidrogen i les energies renovables poden ser una opció. Jo considero que des del punt de vista polític és necessari aquest recolzament perquè es dona la circumstància de que no n'hi ha cap altre lloc al sud d'Europa que reunisca aquestes condicions: port, petroquímica i ciutat. En aquest sentit, destaca aquest lideratge de la demarcació de Tarragona, també dels polígons petroquímics situats al nostre territori i també feia esment aquesta renovació pel que fa a l'energia nuclear. Com s'ha de reformular tot això en un procés que ja està en marxa? Bé, crec que el primer pas que hem donat és ficar-nos d'acord. Mai és fàcil ficar 120 actors d'acord. Això li anava a dir. Jo crec que aquí la universitat ha jugat un paper fonamental, fent un pas endavant i erigint-se com a actor social que realment vol fer d'aquest canvi un bandera. Crec que també la AEQT ha fet un esforç molt gran per intentar explicar a les empreses del polígon en què consisteix l'hidrogen i apropar-les a aquest moviment que es diu Hidrogen Verd Catalunya Sur o el Ball de l'Hidrogen a Catalunya, com també estan dient. I crec que el port i els ajuntaments d'aquelles ciutats que estan properes a la indústria també en són conscients de l'oportunitat. Crec que tot plegat es veu un projecte sòlid i robust i això és molt important perquè si els polítics, que al final són els que decideixen cap on aniran els diners i què és el que s'haurà de fer amb ells, veuen que aquí hi ha un projecte seriós, recolzat per la ciutadania, per les empreses, pel port, per els alcaldes de les poblacions, no tindran dubte de que és on han d'invertir. Encarem la recta final d'aquest interessant diàleg amb una pregunta que tot seguit els hi formularé per tots els professors. En primer lloc, pel professor Marzo. Ho veurem de debò, tot això? Hi ha un optimisme en vena amb una fita d'aconseguir-ho com a societat i, sobretot, fer-ho a temps? A veure, jo penso que no hi ha dubte que la transició energètica, per almenys a Europa, i no únicament per la qüestió del canvi climàtic, sinó també perquè no disposem de recursos d'altra mena, està aquí per quedar-se, té un enorme recolzament social i governamental. Soc optimista, per tant, al respecte, encara que jo diria que aquí ve molt bé, com en ell el dit, aquella frase que diu que cal ser partidari del pessimisme de la intel·ligència per identificar realment, diguem-ne, tots els punts febles i forts que tenim per fer aquesta transició i en aquest sentit, per una banda, mantindre un equilibri entre el pessimisme de ser crítics amb nosaltres mateixos, però el que ens fa falta és l'optimisme de l'acció. Hem de passar a l'acció. Estem perdent massa temps en parlar de que cal conscienciar, etc. La ciutadania, jo crec que la immensa majoria en aquest punt de la transició energètica ja està conscienciada. El que es troben a faltar són el pas a l'acció. I aquest pas a l'acció, una mica recollint el que deia abans el professor Palomares, està clar que requereix de bona governança, el pilot que tingui a les seves mans aquesta nau, que és la transició energètica, ho té que fer molt bé perquè ens endinsem en territori desconegut. Una transició, tu saps d'on vens i tens una idea d'on aniràs, però no controles la meteorologia, altres dificultats. I l'altre pilar indispensable és la investigació, el desenvolupament i la innovació. I tot això en el marc d'una gran aliança que no deixi fora ningú, que vagi des de
les administracions, les finances, la indústria, les empreses i tots i cadascú dels que se senten implicats en aquesta idea d'anar cap a una situació, una transició energètica. Important no excloure a ningú. No podem permetre's el luxe de deixar fora a ningú perquè necessitarem l'esforç de tot. I si la farem a temps? Doncs jo espero que sí, encara que veig que tinc clar que no serà a lo millor ni lo fàcil ni lo ràpida que seria desitjable. Però lo important és acció, començar a caminar i anar amb pas ferm cap a una direcció. I amb això jo penso que podem fer les coses a temps i de forma que englobi, com he dit abans, a tot el conjunt de la societat i d'actors socials. Professor Palomares, ho veurem de debò tot això? Sí, jo sempre explico als meus alumnes que l'edat de pedra no va acabar perquè s'acabaren les pedres i l'edat del petroli no s'acabarà perquè s'acabi el petroli. El que passa és que per a que passe necessitem gestionar aquests recursos i això ho fan els polítics. La velocitat en la que s'implementarà aquesta neutralitat climàtica dependrà molt de les subvencions, dependrà molt dels acords i dependrà molt de com de fàcil la política ens ho fica a les persones que es dediquem a la recerca i a les que tenen un negoci. Evidentment, jo ficaré un exemple. Si tu vas a un negoci i li dius que la llum que paga ara costa €1 i si ha de fer renovable costa €2, el que té el negoci no voldrà. D'acord? Per molt que li expliques que és millor per al planeta, que el que necessitarà és que els governs legislen i adapten les noves lleis a aquest model i a aquest canvi. I això és molt important. Per això jo crec que l'interès de les empreses està ahí, l'interès de la societat està ahí, l'interès dels científics està ahí, i ara el que necessitem és aquell recolzament de la política per a que això passi. I aquí, al nostre territori i a l'estat espanyol, ho veurem, perquè si nosaltres ens adormim, anem lents i fem tard, després veurem com altres països, com ha passat històricament, ens han adelantat per l'esquerra, per la dreta, per dalt i per baix. I ara mateix no ens ho podem permetre. Hem d'aprofitar que hi ha l'interès en canviar aquest model econòmic i aquest model social i hem d'anar per totes, tots junts, com ha dit el professor Marzo, sense excloure ningú, amb pas ferm i sempre cap endavant. Doncs ha quedat molt clar que aquesta transició energètica és un dels grans reptes que tenim per endavant com a societat i de ben segur que l'hidrogen hi jugarà un paper clau i que pot marcar el futur, sense cap dubte, del nostre territori. Avui ja coneixem una miqueta més gràcies a les aportacions dels nostres convidats. Professor Marzo, professor Palomares, moltíssimes gràcies per haver radiografiat tan il·lustrativament aquesta transició energètica. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies, professor Marzo, i gràcies a tu per l'entrevista. Gràcies a professor Palomares i gràcies a tu i gràcies per invitar-me a aquest acte. Encarem la recta final d'aquesta jornada anual a EQT 2020. Hem repassat la tasca duta a terme per l'EQT enguany, hem reflexionat també sobre la transició energètica i ara arriba el moment que el president de la Federació Empresarial de la Indústria Química, de FEIQE, ens adreci unes paraules. Li cedim la paraula al seu president, el senyor Carles Navarro. Molt bon dia a tothom i, en primer lloc, moltíssimes gràcies per la invitació de l'EQT a participar en la vostra assemblea. És per mi tot un plaer acompanyar-vos avui. El meu primer missatge, evidentment, és de suport i de solidaritat i d'ànims a tots aquells entre vosaltres que estigueu patint les conseqüències de la pandèmia, sigui de forma directa o indirecta, bé perquè hàgiu passat la malaltia o perquè algú del vostre cercle proper l'estigui passant o l'hagi passat. Són moments molt complicats en els que el més important és ajudar-nos els uns als altres per seguir tirant endavant. El meu missatge d'avui és molt senzill. La pandèmia ens ha posat davant de reptes que no havíem tingut fins ara en les últimes dècades de tipus sanitari, econòmic i social. I la indústria química ha reaccionat de la millor manera possible. I això és un fet del que ens hauríem de sentir molt orgullosos. La pandèmia ens ha ajudat a reivindicar també
el paper de la ciència i de la indústria química, que és una indústria que tots sabem que ha gaudit de reconeixement per part d'alguns sectors de la societat, els més propers a la nostra activitat, però també ha estat sotmesa a moltes controvèrsies. I és en aquest moment en el que la indústria química i la ciència en general estan fent aportacions molt clares a la resolució dels problemes que tenim plantejats, quan molts estan canviant la seva opinió sobre la indústria química i el paper de la ciència en tot aquest repte que estem vivint. Diguem-ho molt clar, la indústria química salva vides gràcies al fet que produïm materials per fer EPIs, els polímers i fibres per material sanitari, estem subministrant oxigen medicinal que ajuda a mantenir en vida els malalts de Covid, estem fabricant detergents, desinfectants, viricides que estan ajudant a mantenir la salubritat de les instal·lacions i ens hem adaptat de forma molt àgil i ràpida a les noves exigències de la pandèmia. Hem modificat produccions, hem canviat torns, hem pres mesures de seguretat que ens han permès seguir treballant de forma segura durant tot aquest període tan exigent i, per tant, hem seguit treballant i aportant la nostra contribució al manteniment de les cadenes de subministrament importants perquè la societat seguís endavant. I no només això, la indústria química, a part de ser essencial per tractar la pandèmia, també ho serà i ho està sent en la recerca de les vacunes. Evidentment, la indústria farmacèutica té el paper principal en aquesta recerca, però no és menys cert que la química també tindrà una contribució significativa a l'hora de conservar aquestes vacunes, transportar-les i permetre la seva administració de forma segura. Per tant, la química en aquest moment està sent un vector essencial per poder fer front a la situació que tenim plantejada. I després de la crisi sanitària, evidentment, ve la crisi econòmica i social. I aquí cal remarcar el compromís que la indústria química de Tarragona ha seguit mantenint amb el territori. És un compromís que ve de molt antic, des de fa 50 anys, més de 50 anys que la indústria química està instal·lada en el territori, i en aquests moments aquest compromís s'està visualitzant d'una forma molt clara, tant a nivell individual, per part de les diferents empreses que en formen part, com també per part de la IQT. I recordo aquí l'acció molt remarcable de la donació d'equipaments mèdics a l'Hospital de la Zona de Tarragona. La indústria química ha servit com a activitat essencial que és, ha pogut mantenir l'activitat, la capacitat productiva en un 95%. De fet, hem estat capaços, en aquests 9 mesos que portem de pandèmia, de fins i tot incrementar el nombre de llocs de treball que té la nostra indústria, perquè hi ha hagut alguns sectors, alguns segments que han tingut més activitat que en un moment normal. La producció, segons dades de Feike, fins a setembre, ha baixat només en un 1,5%. És el sector industrial que menys baixada ha tingut en aquest 2020. De fet, les xifres són diferents si considerem la química i la farmàcia. La química ha baixat un 4%, mentre que la farmàcia ha baixat un 3%. I el tancament esperat per 2020 és d'un descens de la producció d'un 2%. La previsió per 2021 és recuperar de seguida aquesta producció que hem perdut i seguir creixent. És evident, doncs, que la química és un sector tractor que arrossega l'activitat de moltes altres empreses, empreses auxiliars, autònoms, contractistes, i és una forma de visualitzar que aquelles economies, aquells països que gaudeixen d'una indústria potent, doncs són capaços de superar les crisis d'una forma molt més solvent. I és per això que des d'IQT, des de Feike, estem contínuament remarcant, insistint en els ministeris la necessitat de seguir apostant per la indústria, una indústria forta, una indústria puixant, que ens ajudi a fer créixer el pes del sector industrial en el PIB del país fins al 20%. Una xifra que ja superem des de Catalunya, gràcies, entre altres coses, a que tenim el 50% gairebé de la indústria química del país i també el 25% concentrat a Tarragona. Però, evidentment, tenim encara reptes de futur. El repte present és el repte que ens planteja la pandèmia
Tots sabem que la pandèmia, amb tot el dolor i el sofriment que està causant, arribarà un dia que deixarà de ser la primera prioritat. Trobarem vacunes, una o diverses, trobarem tractaments efectius. Hi haurà un dia en què podrem tornar progressivament a fer vida normal. Però queden molts reptes a curt termini, que en el cas del Camp de Tarragona podrien ser les xarxes tancades i el reglament d'empreses electrointensives, dos peces legislatives que estan a punt de sortir, segons el compromís dels ministeris, que s'han fet públics. Tenim també l'escenari plantejat pel Brexit, que ens posarà davant d'una situació que no havíem volgut tenir en aquests termes tan durs que ara es plantegen. I tenim també el corredor mediterrani, que està fent l'esprint final i que gaudirà de fons incrementats en els pressupostos generals de l'Estat del 2021 i, per tant, ens posa davant de l'escenari de tenir les obres completades fins a Tarragona el de l'any 2022. I també tenim el repte de la recuperació de la demanda per part dels sectors tractors de la indústria química, com són l'automoció, la construcció i el sector agroalimentari. Però més enllà d'aquests reptes a curt termini, hi ha altres reptes a llarg termini, que són importants, perquè, com deia abans, ara, tot i que estem concentrats en el que és prioritari, que és fer front a la pandèmia, els seguim tenint a sobre de la taula. I per mi el repte més important, el que fem front no ja com a indústria química, sinó com a societat en general, és l'emergència climàtica. Pensem que seguim emetent CO2 en quantitats creixents, any rere any. Aquest any, amb l'aturada de la pandèmia, només hem reduït les emissions un 9%, i això que pràcticament hem parat l'economia en grans parts del planeta. I el món se segueix escalfant. Tenim un planeta que no és sostenible en els termes actuals. Seguim consumint recursos a un nivell exagerat. En aquest moment, el càlcul és que estem consumint 1,5 planetes de recursos cada any, recursos que no podem regenerar en el curs dels 12 mesos. I, per tant, estem esgotant la capacitat de la Terra per fer front a l'activitat humana. Tenim una economia que està enfocada bàsicament a la linealitat i l'hem de portar cap a la circularitat. Hem d'intentar fomentar les energies renovables. Tot i que hi ha una inversió molt gran en aquest camp, el consum de combustibles fòssils continua sent el més habitual. I això fa que realment ens enfrontem a un escenari potencialment molt problemàtic. Tenim la sort de viure en una part del món, com és Catalunya, on els efectes de l'emergència climàtica encara no són molt visibles. Però ja comencem a veure que ja tenim estius cada cop més calorosos, comencem a tenir tormentes cada cop més fortes, es comença a parlar d'huracans a la zona mediterrània, i això ens fa pensar que o canviem de forma important la manera com enfoquem la nostra activitat o realment estem abocats a un futur desolador per nosaltres, pels nostres fills i pels nostres nets. I aquí la indústria química té un paper fonamental. La nostra indústria s'ha reinventat en els 50 anys que portem d'activitat al Camp de Tarragona i necessita seguir reinventant-se en els propers 20. Pensem que estem a 10 anys del 2030, l'any que les Nacions Unides van fixar com l'horitzó per l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible. Portem 5 anys de recorregut, no hem fet encara un terç del recorregut en aquests objectius i, per tant, hem d'accelerar el pas. La indústria química tindrà aquí un paper fonamental. Pensem que segurament d'aquí 10 o 20 anys les empreses químiques actives al complex químic de Tarragona no seguiran fabricant el mateix que estan fabricant avui dia. Cal un procés de transformació perquè molts dels productes que fem segurament hauran caigut en demanda i això exigirà un procés de reconstrucció i de reconfiguració de la nostra indústria. Aquí tenim una gran oportunitat. Tenim les millors condicions al Camp de Tarragona per poder fer front a aquesta transformació. I ho hem de fer de forma col·laborativa i l'AIQT ha de tenir aquí un paper pioner i un paper de lideratge. Tenim infraestructures clau, com són, a part de la pròpia indústria química, tenim els centres acadèmics d'investigació molt propers, tenim el Port de Tarragona, tenim properament el corredor mediterrani i tenim també l'empenta i l'energia de les persones i dels col·lectius que lideren la indústria.
tenim una oportunitat única ara amb la creació de la plataforma de l'hidrogen verd de la Catalunya Sud, que ens pot posar en condicions de liderar una tecnologia nova que pot obrir realment camins de futur molt prometedors per fer front a l'emergència climàtica que abans us estava comentant. Realment són temps de transformació, són temps en els que haurem de seguir treballant, haurem de seguir demostrant que realment la indústria química té aquesta capacitat múltiple de, per una banda, combatre la pandèmia, per una altra, seguir generant creixement econòmic i, finalment, seguir treballant per un futur millor i per al bé comú de la societat i de la humanitat. I això ho hem de fer de forma col·laborativa. La EQT i totes les seves empreses estan demostrant en aquests moments la seva professionalitat. Ens cal seguir treballant de forma unida i podeu tenir per ben segur que en aquest procés de col·laboració i d'aliances de cara al futur, FEIQE estarà al costat de la indústria química de Tarragona, col·laborant amb l'EQT mà a mà i assegurant-nos que tots junts treballem per un futur millor de la indústria i de la nostra societat. Moltes gràcies. Doncs amb les paraules del senyor Carles Navarro, president de la Federació Empresarial de la Indústria Química Espanyola de FEIQE, acabem. Moltíssimes gràcies al senyor Carles Navarro i tot seguit tenim el plaer de comptar amb l'honorable conseller d'Empresa i Coneixement del Govern de la Generalitat de Catalunya, el senyor Ramon Tremosa, que pronunciarà el tancament d'aquesta jornada. Bon dia a tothom. És un plaer participar en la cloenda d'aquesta trobada anual que des de fa uns quants anys el sector químic de Tarragona organitza amb els seus col·laboradors i business partners. Malauradament, la Covid-19 no ha permès celebrar aquesta trobada en el format habitual. Tanmateix, el format virtual ha permès que obríssiu aquest acte al públic extern i a la societat que us envolta. En primer lloc, vull expressar el suport del Govern de la Generalitat a la indústria química de Tarragona. Tenim el convenciment que és una indústria de present i de futur, ja que representa el pol químic més important del sud d'Europa i és generació de molta ocupació directa, estable i de qualitat. A més, el sector de la indústria química genera riquesa i progrés pel territori. Només a Tarragona es genera la meitat de la producció química de tot Catalunya, en gran part destinada a l'exportació. Per fer-nos la idea, representa 2/3 dels moviments del Port de Tarragona. En segon lloc, vull recalcar la importància de la química en la transició energètica i el canvi de model pel territori. La química és un sector punter, innovador i que pot desenvolupar grans solucions per als reptes de futur. Per exemple, desenvolupant nous materials compostables o biodegradables, recuperació de CO2 com a matèria primera o tècniques de reciclatge químic o molecular. En particular, la química pot ser una indústria tractora per a fer la transició energètica, cap a un model que utilitzi l'hidrogen com a energia neutra d'emissions. I per a transitar cap a aquest enorme repte que tenim en el present, convé sumar tots els esforços de les grans indústries químiques. Ens cal que adapteu el consum de productes fòssils per passar a descarbonitzar els processos productius. Ens cal que aposteu per l'autogeneració renovable i l'eficiència energètica com a eina de competitivitat industrial. En aquesta difícil tasca no us deixarem sols. El Govern de la Generalitat està fermament compromès amb la transició energètica per assolir, en l'horitzó 2050, un model energètic neutre en emissions de gasos d'efecte hivernacle. Al Camp de Tarragona ja s'hi està treballant la plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud, així com agents com la Universitat Rovira i Virgili, el Port, l'Institut Català d'Investigació Química i, per descomptat, la indústria química i la EQT. Per a fer aquesta transició amb èxit, necessitarem esforços de tots els sectors, especialment del vostre. Per això, des del Departament d'Empresa i Coneixement, us ajudarem a vehicular el màxim possible de recursos econòmics a través del Pla de Recuperació als fons europeus Next Generation. Ens trobem, per tant, davant dels reptes del futur que hem d'afrontar des del present més immediat. Sens dubte, l'objectiu d'assolir la transició energètica suposa una veritable revolució tecnològica i social. Per això us necessitem a tots per continuar aportant riquesa i estabilitat al territori i per caminar tots junts cap a un futur lliure d'emissions. Moltes gràcies.
I amb les paraules del conseller Tremosa acabem. Una vegada més, moltíssimes gràcies a tots i a totes els que ens heu acompanyat. Gent del sector químic, membres de comissions de l'EQT, business partners, representants d'institucions, administracions públiques, societats civils, entitats, ciutadans i ciutadanes del Camp de Tarragona en general. Esperem que hagueu tingut i que us hagueu fet una idea molt més clara i molt més propera de qui som i de què fem a la indústria química i de com la transició energètica i l'hidrogen canviaran sense cap mena de dubte les nostres vides. Res més, ha estat tot un plaer acompanyar-vos, moltíssimes gràcies, que tingueu molt bones festes, molt bona entrada d'any i ens retrobem el 2021.